Pocs dies abans de la visita del papa a València hi ha moltes banderes del Vaticà penjades als balcons. Responen a la crida de l'alcaldessa, que insta els ciutadans a donar la benvinguda a Benet XVI. Però també hi ha pancartes de discrepància, que diuen «Jo no t'espere». La campanya de les pancartes és impulsada per una plataforma d'agrupacions amb una finalitat comuna. Fer visible la nostra discrepància davant del que se'ns ve damunt i fer-ho d'una forma respectuosa i fer-ho d'una forma també bastant contundent i, si me disseu, hasta simpàtica. Una senyal de trànsit, de perill dins la mitra papal i un lema, «Jo no t'espere», que és una reacció precisament al lema oficial de «T'esperamos», perquè durant uns mesos aquí s'ha venut la idea de que tota València era un clamor popular unànim davant de la visita del papa, i no és així. A les 15 agrupacions inicials, entre les quals hi ha associacions culturals, grups de dones i de cristians de base i el col·lectiu Lambda, s'hi han sumat unes 500 més de la ciutat de València i del país. Més de 10.000 particulars s'han adherit al manifest publicat a la pàgina web i s'han venut 5.000 pancartes del «Jo no t'espere». El que pensaven que era preocupació és preocupació molt forta en molts ciutadans de València, que no sols per el tema del desacord en l'actuació de l'Església, sinó també en l'actuació que està tenint els nostres governants, en aquell moment del PP, que estan fent una campanya que és un disparat absolut, és un circ el que estan muntant. No és la vinguda d'un cap d'estat ni d'un cap de religió. Han muntat un veritable circ a nivell internacional. No hi ha dades precises de la despesa de l'Ajuntament, la Generalitat i la Diputació de València, però s'estima que oscil·la entre 20 i 30 milions d'euros. Una xifra que els integrants de la plataforma, inclosos els grups cristians, consideren desorbitada. El papa hauria de rebutjar que se li feren tots aquests honors i demanar que aquests recursos es dedicaren realment per a coses socials i altres coses que realment sí que fan falta, no per a ell. I la visita jo pense que hauria d'estar financiada per el propi Vaticà o per la Conferència Episcopal. Encara no sabem els diners que se van a gastar, ni mos l'han dit. Parlen dels diners com si foren seus personals i no se fan a la idea de que estan gestionant uns diners que són de tots i que com a tals jo també tinc dret a dir que en els meus diners aquestes coses no se facin. Una altra plataforma anomenada Laïcitat en Acció ha recollit signatures per a demanar als síndics de comptes i de greuges que es fiscalitzen els diners invertits per l'administració. La despesa pública és la queixa més freqüent entre els crítics amb la visita papal. No, jo no l'espere, però no l'espere per molts motius. No l'espere per el diner que costa, no l'espere perquè no em diu res, no l'espere perquè pense que és inaudit, que ya hecho toda esta parafernalia. Veo que se va a gastar muchísimo dinero en alguien o en una institución que ya lo tiene de por sí y que es muy sectario, o sea, es decir, es una concentración privada. No es tanto en contra de que venga el Papa, sino todo el dinero que se está generando innecesario, pues desde cambiar las flores de todo un paseo, desde dejar los hospitales con una planta inhabilitada solamente para el Papa, incluso mandar a los enfermos a sus domicilios. Els diners no són pas l'únic motiu de crítica. Hem hagut de canviar d'exàmens, del dia d'exàmens, en el meu centre, vull dir, una sèrie de coses que ens generen una sèrie d'inconvenients que no sabem per què ens han d'afectar. Crec que és tot un muntatge i un espectacle que no té res que veure ni con el cristianisme i que a més és una agressió a la llibertat i a la confessionalitat de l'Estat i del país. Els membres de la plataforma Jo no t'espere al·leguen un parell de raons més. Els preocupa el missatge del papa en la cloenda de l'encontre de famílies catòliques i el reconeixement de l'Estat del Vaticà. Anem a escoltar aquests dies un discurs, uns missatges que són absolutament discriminatoris per a molts col·lectius, per a dones, per a gais i lesbianes, que són involucionistes en l'àmbit de la investigació científica, que tracten d'imposar, a més, els seus preceptes morals en sexualitat, en moltes coses. I això seria hasta respectable si no fos perquè, a més, massa sovint tracten de convertir aquestes propostes morals en imposicions que tots hem de complir, independentment de que formem o no formem part de l'Església Catòlica. En aquests moments que es parla tant de l'islamisme, del velo de les dones en l'islam, de si lo porten o no lo porten, resulta que tens un estat ahí a uns quants quilòmetres de casa en què aquestes condicions que critiquen els practicants d'una altra religió lo tenen ells i a més convertit en estat, que és increïble. I un estat que a més ni ha signat la Declaració de Drets Humans.
A banda de distribuir pancartes, la plataforma Jo no t'espere ha fet més activitats tot aquest mes, com ara conferències sobre models de família diversos i una apostasia col·lectiva en què més de 1.000 persones van demanar a l'Església que els esborrara del registre de baptisme.